I l'engranatge polític de cara a les eleccions municipals de l'any que ve, que se segueix posant en marxa. Junts per Sitges ha presentat la candidata a l'alcaldia de cara a aquests comicis del 2023. La seva cap de llista serà l'actual portaveu i regidora Mònica Gallardo. L'han acompanyat Jordi Sánchez i també el conseller d'Economia, Jaume Giró, que ha insistit en el poc finançament que creu que ha rebut el municipi dels fons europeus Next Generation. De la seva banda, Gallardo ha estès la mà als sectors econòmics de la vila i ha criticat també l'estat de les platges. Junts per Sitges, amb Mònica Gallardo al capdavant, vol teixir un gran pacte com a municipi per definir el model turístic que Sitges necessita. Ha assegurat que a través de la paraula sostenibilitat, per Gallardo una paraula buida, el municipi està cap per avall. Però Sitges no està bé. Sitges no és el Sitges que molts reconeixem i no és el Sitges amb el nivell i amb la qualitat de serveis i sobretot d'ànima, d'esperit, que aquest poble, aquest municipi, havia viscut en els anys de més bonança en l'activitat turística. Ha manifestat que Sitges necessita un canvi de rumb i acompanyar tant a les persones que hi viuen com al sector econòmic. També ha criticat l'estat de les platges i ha reafirmat la voluntat d'estabilitzar la sorra. Per la seva banda, el conseller d'Economia, Jaume Giró, ha afirmat que Sitges només ha rebut 4.400 euros dels fons europeus perquè l'Ajuntament, ha assegurat, no ha lluitat per aconseguir-ne més. Quants fons europeus ha lluitat l'Ajuntament de Sitges per tenir projectes que transformin l'economia i la vida dels ciutadans i ciutadanes de Sitges? D'altra banda, Jordi Sánchez ha explicat que Junts ha posat al capdavant a la millor gent que hi ha al partit i que el més còmode per Gallardo hauria estat deixar passar l'oportunitat d'encapçalar la candidatura. Ella podia aportar en el projecte de Junts i sobretot el projecte de futur de Sitges allò que altra gent no pot aportar. Aquestes paraules de Jordi Sánchez han sigut les úniques que han deixat entreveure les disputes que hi va haver a l'hora de convocar les primàries locals i que va fer que un dels candidats per dirigir Junts, Magí Almirall, renunciés a ser-ho. De fet, la majoria dels que donaven suport a aquest candidat no han estat presents en l'acte de presentació.